Una vintena de joves de la Garrotxa i de la comarca de les Aspres, a la Catalunya Nord, s'han reunit a Sant Joan les Fonts per treballar el projecte d'intercanvi juvenil previst per aquest estiu. De cara al proper mes de juliol, un grup de joves dels Aspres participaran d'una estada d'una setmana a la Garrotxa, on es treballaran temes de l'accés a la formació i treball dins l'àmbit rural. El Servei de Joventut del Consell Comarcal de la Garrotxa i a partir de la feina feta a la taula tècnica i jove comarcal va iniciar els contactes amb el Servei de Joventut de la Comunitat de Comun des Asp per posar en marxa aquest projecte que consta d'un intercanvi d'una setmana durant l'estiu i la preparació de l'estada amb dues sessions prèvies. És positiu perquè és, encara que estigui aquí al cantó, és una altra cultura i tenen costums diferents que no estem acostumats i que ens semblen rares, però que per ells és tot molt normal. I està bé saber com és el dia a dia d'ells. Sí, perquè nosaltres també ens pensem que totes les cultures són igual que nosaltres i que tot ho fem igual, però quan fas aquestes experiències, doncs al final te'n dones compte de que tu no ets el centre del món i que també hi ha diferents cultures i altres maneres de ser i de fer. C'est une expérience qui est très intéressante dans le sens où elle permet aux jeunes de s'ouvrir a una altra cultura. Des de l'any passat es va començar a treballar amb el programa Erasmus Plus. Això consisteix en que joves de la comarca doncs, fan estades, per exemple, en aquest cas, doncs, en joves de França, a la comarca dels Aspres. I sembla que a partir de l'any que ve, ja que la cosa funcioni i que tothom n'està content, sembla que s'ampliarà amb una altra comarca de la part de França i, doncs, amb més joves d'aquí, també pot ser que també aquí s'inclogui una altra comarca doncs, de la província. L'intercanvi en França és un dels molts projectes que, sobre temes d'Europa, ha engegat el Servei de Joventut del Consell Comarcal. Cada vegada més tenim més joves a la comarca que s'estan interessant doncs, pels temes d'Europa. No? Ara mateix tenim una jove de la comarca doncs, que en aquest moment s'està mirant doncs, perquè pugui anar a Àustria. Es fa aquest intercanvi doncs, de joves que tant poden venir cap aquí com els d'aquí cap allà. Vull dir, és un servei que, com que té aquesta demanda, ja fa temps des del Consell Comarcal doncs, que hi estem treballant. Precisament pel fet de ser entitat d'enviament del Servei de Voluntariat Europeu i per l'experiència de gestió en altres projectes comunitaris, el Servei de Joventut del Consell Comarcal de la Garrotxa ha estat acreditat com a punt qualificat de la xarxa Eurodesk. Ens permet tenir una informació de primera mà de la Comissió Europea. Eurodesk són els punts d'informació que reben informació directa de la Comissió Europea i d'altres estaments europeus. I llavors nosaltres podem tenir accés de primera mà a aquesta informació i la podem transportar cap als nostres joves. En el nostre cas, del Servei de Joventut, hem aprofitat el portal que ja tenim, que és el garrotxajove.cat, i aquí hem fet un apartat que es diu Eurodesk, on anem publicant cada setmana les novetats que ens arriben, tant de pràctiques, de beques, de voluntariat o de formació que hi hagi per Europa. Llavors és una manera que els joves tinguin accés directe a aquesta informació i puguin accedir-hi. Eurodesk és una xarxa d'informació europea formada per 47 punts a l'estat espanyol i 1.800 oficines d'informació juvenil de 35 països. Catalunya disposa de 4 punts en funcionament, un dels quals és a la Garrotxa, l'únic de les comarques gironines. Per tant, des d'ara el Servei de Joventut ofereix de forma presencial, des de les oficines del Consell Comarcal i a través de la pàgina web garrotxajove.cat, informació sobre oportunitats de treball, educació i formació als diferents països de la Unió Europea, assessorament per a possibles intercanvis de joves, cerca de contactes o possibles socis per a projectes europeus i recomanacions pràctiques per a viatjar als països que integren la xarxa, entre molts altres temes.